Mallorca, però, ha estat l'illa més castigada per el temporal de pluja i de vent amb uns 171 incidències registrades per l'1-2. La majoria, arbres caiguts, cotxes atrapats, torrents desbordats i la caiguda d'objectes a la via pública que varen obligar a tallar fins a 35 trams de carretera. Aigua per tots els costats i de totes les maneres. Així estava Mallorca ahir. El servei d'emergències 1-2 va haver d'atendre 171 incidències només a Mallorca. Els bombers hagueren de rescatar diverses persones atrapades dins vehicles. Aquesta dona, que intentava travessar la desembocadura del torrent del Portitxol, o aquests altres cotxes a Porreres, que també necessitaren ajuda per poder sortir. Ahir Porreres precisament quedà aïllat durant bona part del dia. Caigueren 92 litres per metre quadrat. Fins a 35 trams de carretera s'hagueren de tallar a Mallorca, entre les quals hi ha les que uneixen Porreres amb Llucmajor, Campos, Felanitx, un tram a la carretera de Montuïri i també la que va a Vilafranca. Tot i que el pla s'endugué la pitjor part, també a Campos s'hagué de tallar un tram de la carretera que connecta amb la colònia de Sant Jordi. I el Coll de Solla també estava així. Pel que fa als torrents, aquesta era la imatge i hora baixa. Així de ple manava aigua al torrent de Sant Miquel al seu pas per Sa Pobla, o al torrent de Massanella a l'altura de Mancor de la Vall. El del Mandrà, a Lloseta, també baixava així de ple. Mentre Santa Felanitx es va desbordar al torrent de Son Valls i va crear aquesta gran bassa que va fer desaparèixer la carretera en alguns trams. La mateixa imatge trobàvem a la carretera de Porreres en Vilafranca, torrent desbordat i carretera inundada. Inundats també quedaren els camps. Aquesta era la imatge que captàvem ahir a Porreres, però a més, des de l'1-2 hagueren d'atendre també soterranis inundats, despreniments de pedres, elements urbans i arbres caiguts enmig dels carrers, tot mentre la pluja no donava treva i a cada minut es confirmava l'avís taronja decretat a una illa que ahir va quedar quasi negada.